Hola, sóc jo, l'Alícia, i m'han donat permís per distreure't uns minutets més, i crec que val la pena que coneguis una història. Avui parlarem de per què no cau l'ascensor. Tot comença l'any 1854, quan unes persones de Nova York, una ciutat enorme dels Estats Units d'Amèrica, van assistir a una mostra molt curiosa. Un senyor es va pujar a dalt d'una caixa que pujaven amb una corda i després, davant de tothom, va tallar la corda. I saps què? L'ascensor no va caure. Això ho va fer Elisha Otis, un inventor que estava disposat a demostrar a tothom que el seu invent era segur. Imagina-ho, un teatre ple de gent amb els ulls ben oberts, fent silenci, mentre ell es posava damunt d'una mena de gran plataforma de fusta. Tothom pensava que si es tallava la corda, la plataforma cauria de cop. Però no. La caixa va frenar suaument, com si tingués màgia. Realment era ciència. Des d'aquell dia, el món va començar a confiar més en aquest invent, i gràcies a això, les ciutats es van poder omplir de cases altes. Però què fa que, quan entres a un ascensor i pitges el botó per pujar o baixar, no hagis de patir perquè pugui caure? Per què podem pujar als ascensors d'un edifici a Palma, a València o a Manresa sense por? Parlem-ne amb calma. Quan entres a un ascensor, potser no hi penses gaire. Potser només admires el mirall o el botó que s'encén. Però darrere de la porta metàl·lica hi ha tot un sistema de seguretat. I, de fet, n'hi ha moltíssims. Són allà, treballant per protegir-nos sense que els vegem. Comencem pel principi de tot, els cables. Els ascensors es pengen per uns cables molt resistents. Imagina't la corda que es fa servir per estendre la roba a la terrassa de casa. T'aguantaria si t'hi penguessis de braços? Probablement no. Doncs els cables d'ascensor són 1000 vegades més forts. Estan fets d'acer, un metall duríssim, enrotllat en fils prims, igual que trenes el cabell, per fer-lo encara més fort. Un sol cable d'ascensor pot aguantar moltes vegades tot el pes de la cabina i de les persones que hi vagin a dins. Però normalment no n'hi ha un, sinó que n'hi ha uns quants. 3, 4, a vegades més. Pensa-ho. Si un es trenqués, cosa molt poc probable, encara en quedarien més d'un. És com si volguessis lligar una bossa de patates a una branca, però en comptes de fer-ho amb una corda, ho fessis amb totes les cordes de saltar que tinguis, i de pas fossin de filferro superresistent. Aquest és només el primer pas. Però i si algun desastre molt poc probable fes que es tallessin tots els cables? Aquí és on apareix el segon heroi, el fre d'emergència. El fre d'emergència és un mecanisme que espera, silenciós, a cada costat de la cabina. Imagina una mena de pinça gegant, d'aquestes que serveixen per agafar els papers a la taula. Si l'ascensor baixa massa ràpid o nota que ha perdut força, aquestes pinces automàtiques s'activen i s'enganxen de cop als rails, les guies que hi ha als costats del forat per on baixa i puja l'ascensor. El resultat? El moviment s'atura, sense deixar que la cabina caigui lliurement. No és com una frenada de cop, violenta. Està pensat perquè freni de manera forta però controlada, sense fer mal. La mateixa força que té una porta que es tanca amb suavitat gràcies a un fre especial. Per això, encara que tots els cables desapareguessin, que no passa, el fre automàtic s'aferraria a les guies i t'aturaria. Per cert, aquest sistema de fre el va inventar Elisha Otis, aquell del principi, i va servir per convèncer moltes persones porugues que viatjar en ascensor no era perillós. Si mai vas a Nova York, aquesta ciutat plena de gratacels, pots veure monuments i quadres dedicats a aquest invent. Però encara hi ha més sistemes. Saps que a molts ascensors, sota la cabina, hi ha una mena de coixí gegant? Se'n diu amortidor. És una peça de metall, sovint amb una molla, com les dels bolígrafs, però molt més gruixuda, o fins i tot aire comprimit, que serviria per absorbir el cop si l'ascensor arribés massa de pressa a baix. Una mica com aquells matalassos de les sales de gimnàstica o els castells inflables de les festes que et fan rebotar i no et fas mal. Això fa que, en el cas extrem que tot fallés, encara hi hauria una protecció perquè la cabina no xoqués contra el terra amb força. Un altre detall molt important. Els ascensors no van simplement penjats, sinó que es desplacen per unes guies metàl·liques. Són unes barres llargues i molt llises que asseguren que la cabina sempre es mantingui en la posició correcta, tant si puja com si baixa.
D'aquesta manera, encara que alguna cosa es mogués, l'ascensor no pot caure de costat ni quedar-se penjat només d'un fil. I, com tot, la tecnologia ha avançat moltíssim. Ara, la majoria d'ascensors tenen sensors i ordinadors que comproven constantment que tot vagi bé. Si alguna cosa es desajusta, l'ascensor s'atura automàticament o s'envia un senyal a una empresa de manteniment. Moltes vegades, els tècnics poden saber des de lluny si cal revisar algun mecanisme. Tots aquests sistemes treballen junts, i per si això fos poc, hi ha lleis que obliguen a revisar els ascensors cada cert temps. Molts cops a l'any, els ascensors que puges a Eivissa, a la Seu d'Urgell o a Castelló són inspeccionats per tècnics especialitzats. Fan proves de força als cables, comproven els frens, revisen les portes. Una mica com quan vas al metge per fer-te una revisió general. Així s'asseguren que està tot en ordre. Algú podria pensar, d'acord, però i si es talla la llum? Si mai t'hi has quedat tancat, pot semblar una mica angoixant, però no hi ha perill real de caiguda. Quan la llum s'apaga, els frens s'activen automàticament i l'ascensor s'atura al lloc on era. A més, gairebé tots tenen llum d'emergència, perquè ningú no es quedi completament a les fosques. I sovint, si passa alguna cosa, es pot parlar amb l'exterior mitjançant un intèrfon, una mena de telèfon perquè vingui ajuda. Fixa't en una altra cosa curiosa. Alguns ascensors són hidràulics. Vol dir que pugen i baixen gràcies a un sistema d'oli i pistons, com els del fre d'una bicicleta, però molt més grans. Quan puges en aquests, no t'enfiles per cables, sinó perquè un cilindre ple d'oli pressiona des de sota i et fa pujar suaument. Si passés qualsevol problema, la força de la gravetat i unes vàlvules de seguretat farien que baixessis lentament sense risc de caiguda brusca. Tot plegat perquè el més important és la seguretat. Els enginyers i enginyeres, les persones que dissenyen i construeixen aquestes màquines, pensen sempre a evitar qualsevol perill. Hi ha 1000 maneres diferents de fer un ascensor segur, però totes tenen una cosa en comú. Cap persona ha de patir per pujar-hi. De fet, els ascensors són una de les màquines més segures que existeixen. I si ho penses, això ha canviat el món. Pots viure en un desè pis a Vila-real, treballar a la 8ª planta d'un hospital a Girona, o tenir veïnes grans que poden pujar sense fer servir les escales. Les ciutats modernes, amb els seus gratacels i edificis enormes, serien impossibles sense ascensors segurs. És bonic pensar que tot això va començar amb aquelles demostracions d'Elisha Otis, i avui, 100 anys després, persones de tot arreu confien en els ascensors per arribar on volen. I gràcies al treball constant de moltes persones d'arreu del món, ara podem estar tranquils, sabent que cada vegada que pugem a un ascensor no només hi ha cables, sinó una veritable orquestra de sistemes treballant per la nostra seguretat. La propera vegada que entris a un ascensor, pensa-ho. Oi que sembla que només pitges un botó i prou? Però darrere aquella porta passen moltes coses perquè tu puguis confiar, viatjar confortablement i arribar on vulguis sense haver de patir gens ni mica. I si tens alguna vegada una pregunta mentre puges en un ascensor, fes-la, perquè la curiositat és el que fa moure el món i de vegades també fa pujar i baixar ascensors. I fins aquí la història d'avui. Descansa bé i bona nit.